Perdó. Judit, l'Oleguer, l'Oleguer i la Judit. Hola. Encantat. Igualment. Perdona. A demà. Al fons a mà dreta. El passadís. Ara tot. Dona, no ens separarem per això. En pots estar segur. L'única cosa que et demano és que siguis discret. Ja no vull saber res del que fas. Procura que jo no sàpiga quan has anat a un club. Molt bé. I espero que algun dia tornis a tenir ganes d'estar amb mi. Perquè ara mateix és el que més desitjo en el món, Judit. Doncs que no torni a passar més. Queda clar? Claríssim. Li porto la carta. I de pressa! Sí. Escolta. Què? És el regidor d'Urbanisme, oi? Exacte, sí. I què ha passat amb en Dani? Doncs que l'ha fotut aquesta taula en lloc de seure-la reservat. És per això l'has hagut d'esbroncar d'aquella manera? Mira, Carme, a aquest home li agrada la taula del reservat. I tu no tens ni idea de com s'ha de portar un restaurant. Home, Joan Anton... No, ni Joan Anton ni res, que aquí tothom li agrada opinar de coses que no sap, collons. Podria només dir que t'has passat molt amb en Dani. Un ou escalfat i dues torrades de tonyina. Les prepares tu mentre jo faig el suc de taronja? Les torrades les preparo jo, l'ou el fas tu. Ei, Sergi. Hola, guapa. Des d'allà estic per tu. Gràcies. Això per la taula d'os. Què tal? Com estàs? Bé, molt bé. Què tal el nen? Ai, molt bé. Sí? Sí, l'acabo de deixar al col·le ara. Gràcies. Els ous, sisplau. I fes el compte per la taula 3. De seguida. Perdona, que no m'ho dit. Ah, què hi posarem? Ah, doncs mira, un cafè amb llet. Mm-hmm. I... tens coca d'aquella de bolets? Sí, sí, sí. A veure... Escolta, com és que aneu tan accelerats? Que no hi és el cambrer? No, ens ha deixat, noia. Jo i la Gràcia ho hem de fer tot sols. No tenim temps per respirar. Ja. Però... era molt sec, aquell tio, no? Sí, era una mica antipàtic, però feia la seva feina i... que ens deixi d'un dia per l'altre és una putada, perquè, hòstia, jo no tinc temps ni per seure per mirar currículums i n'estem un cambrer de seguida, és que això no s'aguanta. Esclar. Escolta, no sé si t'ha arribat, però... el Lluís busca feina. Ja sé que esteu distanciats ara mateix, però... és que està desesperat, Sergi. I pel que m'expliques, tu també, no? Tu ha dit ell que m'ho demanis? No. Se m'ha acudit ara, quan m'has dit que buscaves cambrer. El Lluís no m'ho demanaria mai, això, i no crec que s'atrevís a demanar-t'ho a tu. Però és que necessita feina, Sergi. I a més, tu saps que és un bon cambrer. Té molta experiència, no tindria cap problema per... Irene, perdona, però el Lluís s'ha passat molt amb la família. I no són coses fàcils de perdonar. Jo de feina no n'hi donaré. I si hi hagués aquí l'Ernest, et diria exactament el mateix, ho sento. Ja. Un cafè amb llet, no m'havies dit? Sí, gràcies. Escolta, l'Ernest, el tens? Sí. Bon dia. Hola, guapa. Com fas un tallat, Òscar? Sí. És això? Ah, un taller de cuina peruana. Estava pensant si apuntar-m'hi. Ostres, peruana. Jo de Perú només conec el ceviche i prou, eh? Doncs hi ha plats molt interessants. Sí, sí. Està posant molt de moda.
No està bé saber-ne quatre coses i el taller és barat. I quan ho fan? Aquest cap de setmana. El primer cap de setmana que el Cesc és aquí, tu te'n vas a fer un taller? Sí, què passa? Home, no ho sé, que no podràs estar ni pel nen ni per la Tilda, no? La Tilda serà aquí, tancant a la cuina, tot el cap de... Amb més motiu encara, Carlos. Home, que hauries de tenir disponibilitat pel nen. No, però ja hi ha una cangur que se'n cuidarà. Vull dir, la Tilda ho té tot lligat. Molt bé. I tu, fer el taller. Au. Escolta, què m'expliques? La Tilda no m'ha demanat que guardi el nen. Home, és que em sembla que no cal que t'ho demani, que t'hi hauries d'oferir tu mateix. Per què? A tu què et sembla, tio? Sí, però, a veure, de què va tot això? M'ho expliques? Que la Tilda em va explicar que no t'havies ofert per ajudar-la amb el nano i a veure, que no m'ho va dir emprenyar ni res, però jo vaig notar que li sabia greu. Li hagués agradat que, no sé, que t'impliquessis una mica més. I tu saps llegir la ment, no? No, Carlos, tio, però és que és de calaix, no ho sé. Escolta, aquest tema és cosa de la Tilda i meva, no teva. Però ja que t'hi fiques, et diré una cosa. No és el mateix ser parella d'algú que fer-li de pare al seu fill. No és el meu fill, no tinc per què ocupar-me'n. I la Tilda va anar a buscar-lo perquè va voler. No, i perquè tu li vas fer costat, Carlos. Li vas dir que l'ajudaries en tot i a la primera de canvi amagues el cap sota l'ala. Però que no és responsabilitat meva. Ella ja s'ho sabrà combinar, ja s'ho muntarà. Aquí tens, Òscar. Prenent el sol? No, estava molt cansada, m'he aturat a descansar una estona. Però estàs bé? Sí, sí, molt bé. Vinc de fer-me una eco. Sí? I com ha anat? Molt bé. Vols que te l'ensenyi? Sí, sí, i tant! Però si és en 4D! Sí, mira. Mare meva, si es veu perfectament. Mira la careta. Mm-hmm. És preciosa! Què fa amb el dit? No ho sé, té el dit gros a la boca, com si fos un xumet. Com si fes la pipa? És que m'han dit que molts nens ja ho fan a dintre la panxa. És com un instint de mamà, o no ho sé. Ah, sí, doncs no ho sabia que feien, això. Ui. Et dic una cosa? Que sí, digue'm. És que et semblarà molt fort, però... Avui, quan he vist la careta, m'ha fet feliç ser mare. És que... Ja sé que és horrible que ho digui, però és la veritat. Quan en Sergi em va deixar, ja no em feia il·lusió. No ho sé. Suposo que t'abandonin i et deixin sol amb una criatura que no... És que jo no volia tenir la nena, Marta. Que no la volia tenir jo sola i per això m'he passat tot l'estiu fent veure que no estava embarassada, treballant com sempre i sense pensar-hi massa. Fins i tot quan vaig tenir les pèrdues, te'n recordes? Sí, tant, me'n recordo. I també quan vaig deixar el mirador, perquè... M'ho vaig deixar perquè... Perquè no em trobava bé, perquè no podies seguir el ritme, però de seguida volia trobar una altra feina. Ja veus, en el meu estat. És que llavors no sentia res per la nena. Res. Però avui, quan... No sé quan he vist la cara. I és que movia les mans i els peus. I... M'han vingut unes ganes d'abraçar-la i de menjar-me-la petons. I... Ai, que és bonica. És preciosa, Cristina. Ei, que ho faràs molt bé. Això espero. I tant, que sí. Gràcies. Me n'he d'anar. Ah, molt bé. Però quedem un dia, eh? Mm-hmm. Ai, encantada d'haver conegut la nena. Adéu, bonica. Adéu, gràcies. Hola, Helga. Ei, pots seure?
Tu mateix. Crec que et dec una disculpa. Va ser un error anar a parlar amb el Leo sense consultar-t'ho. La vaig cagar i em sap greu. I encara em sap més greu haver de reconèixer-ho perquè, com saps, jo sóc un tio decidit. I de vegades la decisió es converteix en supèrbia i et creus el tio més llest del món. En fi, que em sap greu i espero que em perdonis. Molt bé. Perdona't. Segur que em perdones perquè no ho sembla. No, de debò t'agraeixo que et disculpis. Encara estàs enfadada. No té res a veure amb tu. Ho vols explicar? No em vull parlar. D'acord. Doncs que l'assumpte amb en Leo no s'ha acabat. Va tornar a venir i no s'ha dit en res. Diu que continuarà venent droga a la discoteca. I ha tornat a reclamar-me calés, si estem com al principi. Collons, aquest tio és un imbècil. El més aviat l'imbècil sóc jo per haver-me'n refiat. Em sap greu, eh? Vaig ficar la pota fins al fons. No, a veure, hi ha una part positiva. Tota la història de la mort de son germà se l'han passat. Vull dir que ell està convençut que és en Kai Sánchez. En aquest sentit, em deixarà tranquil·la. I això... això t'ho dec a tu. Però pel que fa a la resta... no m'ho trauré del damunt. Continuarà tocant-me els nassos i intentant fotre'm el que és meu. No cedeixis. Aviat està dit, això. El problema és que no sent qui treballa. I si actuo contra ell, pot venir vés a saber qui a demanar-me explicacions, m'entens? I llavors encara pot ser pitjor. Jo et puc ajudar, si vols. Tant és. Estic acostumada a solucionar els meus propis problemes. No cal que t'enfrontis tu sola. És normal que t'emprenyi que em fiqui en els teus problemes sense dir-te res, però... no sé, en el fons no vas a creir que et donés un cop de mà. No és bo lluitar sempre sol. Sí. Em va agradar que m'ajudessis. No sé, va reaccionar malament perquè no hi estic acostumada. Vull dir que mai ningú no ha fet res així per mi. Em va sorprendre. I vaig desconfiar de tu. I també em sap molt de greu aquesta bronca que et vaig clavar. Ja està. Ja m'he sincerat. Doncs suposo que ara em toca a mi sincerar-me. Tenia raó en una cosa. Vaig anar a parlar amb el Leo perquè volia guanyar punts davant teu. Potser no va ser la millor manera, però... m'agrades. Si em vols ajudar a treure'm el Leo de sobre, doncs endavant. Compte amb mi. Gràcies. Me n'hauria d'anar. Ja ens trucarem, d'acord? Omar. Tinc parella. El del gas m'ha dit que pot venir demà a les 12. Tu hi podràs ser o li dono les claus a la senyora Carmen? Sí. Sí, què? Li dono les claus a la senyora Carmen? Mhm. Hòstia, però és que l'última vegada em va tenir a mitja hora explicant-me la vida del seu gos i la mare que em va parir. Saps que fins i tot em va fer mirar si tenia puces? Ona. Saps? I després es va treure la bata i em va fer un striptease. Clar, és una dona gran, però una dona despullada és una dona despullada. I mira, no m'hi vaig poder resistir. No et sap greu, oi? No. Ona. Què fots? Em fas cas o què fas? Amor, mon pare està a punt de venir-me a buscar i he d'acabar això. Però de veritat, has de fer-li tot això al teu pare com si no tinguessis altra feina. No, ja no la tinc. Com que ja no la tens? L'he hagut de deixar, ara no tinc temps per dedicar-me. A la dona? I quan pensaves dir-m'ho, això? No em va semblar que t'ho hagués de consultar. Ah. No, home, no m'ho has dit perquè sabies que no em semblaria bé. Tu creus que has de deixar la teva feina per fer-li de noia dels encàrrecs a ton pare? No és cosa meva, d'acord? I ara ja està decidit. És cosa teva. Molt bé, tu mateixa, ja t'ho trobaràs. S'està aprofitant de tu. Ai, Dani, de veritat, no vull tornar. Ei, hola, Cuca. Hola.
Escolta, el dossier, fantàstic, eh? Rigorós, ben plantejat. Ja sabia que m'ho faries bé. Merci. Ara la reunió amb els patrocinadors. Hem de mirar de defensar-ho també com puguem, eh? Que no ens hi posin pegues. Sí, però tots dos, eh? Tu també has d'anar totes. Esclar que sí, Dora, no pateixis. Anem? Un moment, vaig al lavabo. Ara. I tu què et passa? Què estàs, emprenyat? Perquè se t'ha mandut la nòvia o pel que et vaig dir l'altre dia? Una mica de cada. Ja. Doncs si em vols cantar a les 40, tens un parell de minuts per fer-ho. No, no val la pena. Em sembla que parlar del que em vas dir l'altre dia és inútil. I si hem de parlar del que li estàs fent a l'Ona, millor que calli, perquè és massa gros. Ja, l'altre dia em vaig passar, sí. Estava emprenyat, no amb tu, és clar. Però com que eres al mig, doncs mira, et va tocar el rebre. Què hi farem? Em sap greu. Tinc un bon merder entre mans i necessito que l'Ona em doni un cop de mà. Mm-hmm. Això és tot. De manera que gràcies per la part que et toca. Miraré de no fer-te emprenyar gaire més. Ja, tu mentre puguis anar explotant l'Ona, t'és igual el que et digui. Jo no intento explotar ningú. L'Ona és la meva filla. Necessito que m'ajudi i que el faci costat. Res més. Mira, en la seva vida de parella jo no m'hi ficaré. Saps per què? Perquè la veig feliç. I per mi, que sigui feliç és el més important. Ja estic, anem? Ah, sí, ja t'agafo jo, això. Merci. Som-hi. Merci. Adéu. Adéu. Què falta? Faig el compte de la 4, ja estem. Per fi, eh? Tu, vaig a mirar els currículums, d'acord? Cap problema. Irene a demanar feina, d'acord? Que quedi clar. Molt bé. Sí, és que... És que això ha sortit d'ella. I no creguis, no m'ha fet gens de gràcia, però és que està preocupada per mi, perquè... Sí que és veritat que estic buscant feina i no em trobo, però... No és perquè li ho hagi dit, ni perquè li hagi demanat, d'acord? Que sí, que ja ho he entès, que m'ho ha dit ella. Per evitar malentesos. Ha quedat clar. I què ha passat amb el cambrer que teníeu? Li vaig dir que no el renovaria, es va emprenyar i ha plegat abans d'hora. Hòstia, quina putada, no? Doncs sí. I què faràs? Com buscaràs el substitut? Aquí tinc els currículums i, no sé, algú trobaré. La veritat que aquest local és molt guapo. Me n'alegro molt que us funcioni. I a l'Ernest, que... Com li va a Rory? Bé, molt bé. Escolta'm, sé el que ha passat amb la Cristina i sé que ara estàs amb la Maribel. Res, que aquests dies he pensat molt en tu. Has pensat molt en mi? Per què? No ho sé, perquè t'entenc. Perquè ara ets un pare separat com jo. Ja et seré franc, al principi és un pare. El secret és no rendir-se. Per molt difícil que es faci, no oblidar mai que tu ets el pare del nen. Evidentment que no ho oblidaré. Ja ho sé, no estic dient que te n'oblidis. El que passa que acabaràs sentint-te que no et tenen en compte, que tu només ets el pare, que no ets important. Els nens, quan són petits, doncs sí, depenen físicament de la mare i després la gent diu que són més de la mare que del pare i tot això, però tu no et deixis convèncer. Els nens són de tots dos, sempre, encara que no visquis amb ells. És molt important que no ho oblidis, això. D'acord? No et molesta més. Adéu, rei. Adéu. Diumenge també. Sí, a partir de 7:45 del vespre i fins que arribi.
Perfecte. Molt bé, guapa, gràcies. Sí, ens veiem dissabte. Gràcies. Adéu. Què? Hola. Ja tinc cangur pel cap de setmana. Ah, sí? Ostres, aquella que em vas dir? No, aquella vindrà entre setmana, però m'ha passat un telèfon d'una amiga seva. I em farà dissabte i diumenge. De moment només les hores que treballo, perquè vull aprofitar que fa bon dia i entre serveis el portaré a fer una volta. Diumenge el vull portar a la platja. Aquest matí, quan s'ha llevat, a mirar per la finestra i comença: mama, mama, mira, la platja! Vull anar a la platja! Escolta, que no cal que agafis cangur. Com que no? No, que me'l quedaré jo, el Cesc. No. Que sí, dona, me l'emporto a la platja i ja vindràs entre serveis. No, Carlos, no. Home, no, no. A més, tu tens el taller dels peruans. Que no, dona, que no m'hi apuntaré. Però si en tenies moltes ganes. Ja, però ja en faran més. I amb millors horaris. Ja prefereixo passar el cap de setmana amb el Cesc. No, no vull que deixis de fer les teves coses per cuidar-te del nen. No és la teva obligació, Carlos. Escolta, que ho faig perquè vull. Perquè vull implicar-me amb tu i ajudar-te. I que el xaval estigui bé, que es trobi com a casa. Ho dius de debò? Però no t'hi sentis forçat, eh? Que no, que ho faig perquè vull. Però que em vaig acollonir quan em vas dir que el portaves, perquè a mi les criatures, collons, que no són la meva especialitat, vaja. Quan estic allà a Tudela, doncs els meus cosins tenen nanos i els veig de tant en quant i, hòstia, com has crecido, saps? I para de comptar-ho, i que no. Per això t'ho dic, Carla. Però ara tu i jo estem junts. I jo t'estimo. I si tu tens un fill, doncs també me l'estimo. Perquè jo vull formar part de tu i el teu fill forma part teva. D'acord? Amb el que t'acosta recuperar-lo, collons. Vaig dir que faria costat, no? Doncs ho faré. Ai, per favor. Ara, no et garanteixo res per això, eh? Hòstia, perquè què es fa amb un nen de 4 anys? És que no tinc ni idea. Molt bé, imagino que al gimnàs no el puc portar, perquè sap nedar. Vull dir, li puc ensenyar allà, quan anem diumenge a la platja. Diu, no, que si sap nedar, el teu fill. Amb braçals i a la piscina. Ah, ok. Ja el vigilaré jo allà a la platja. Vull dir que no pateixis ara per això. No, home, no, si no, no pateixo. Bé, doncs ja hi som tots. Em fa molta il·lusió que per fi us conegueu. Sobretot en persona, perquè jo a l'Omar fa anys que el segueixo els diaris. He llegit totes les teves cròniques de guerra. Això ja fa molt de temps. De la guerra de Líbia, no tant. Tu eres a Misrata quan vam bombardejar l'hospital, eh? Saps què passa amb aquests noms àrabs? Que sóc incapaç de retenir-los i em faig un embolic amb les ciutats. No m'ho crec. T'ho juro. Ja veig que no em vols parlar. A més, som aquí per una altra cosa, oi? Sí. Exacte. Suposo que hauré de fer un discurs d'inauguració. Jo he vingut per això. Doncs no puc afegir gaire cosa més, eh? Del que ja us vaig dir per separat, quan us vaig reclutar. O sigui que durarà poc. A veure, em sembla que és important que siguem conscients del repte que ens espera. Engegar un projecte nou sempre demana molt d'esforç i sacrifici, però també és un moment en què hi ha molta il·lusió, no? Perquè el podem crear a la nostra mida i donar-li el to que nosaltres vulguem. El que marquis tu, que per això ets la líder. Ui, dit així sona molt fort, no? No ho sé, jo mai no he liderat un projecte com aquest. De fet, mai he liderat res, o sigui que... Us he de confessar que estic una mica espantada, però també molt, molt, molt emocionada, perquè confio plenament en vosaltres. I m'agradaria que us sentíssiu aquest projecte, l'objectiu digital, tan vostre com el sento jo. Has parlat del local, ja? Ai, no, és veritat, sí, ja el tenim. I no s'hauran de fer reformes, o sigui que si tot va bé, la setmana vinent ja ens hi podrem instal·lar i ja per començar a treballar. Això mereix un brindis, no? Que venem una ampolla de cava o què? I unes tapes? Tantes emocions em fan venir gana. Vinga, sí, piquem alguna cosa. Haurem d'anar a demanar perquè em sembla que els hi falta personal. Ja no tenen aquell cambrer tan estúpid, no? No, per sort. Espera, Judit, que t'acompanyi. Adam, m'ha dit la Judit que ets un fenomen de la informàtica i que ets un crac a l'hora de buscar informació. Faig el cap. I seria molt precipitat si et fes un primer encàrrec.
pel diari? No, encara no, però mai se sap. No, m'agradaria que rastregessis a un tio, a veure què trobes. Qui és? Un camell que acaba de sortir de la presó. Mentre estava tancat van a matar el seu germà, que també era un camell. Sí. Hola. M'agrada molt això que estàs dibuixant. Què, és un cotxe? Per anar a la lluna? Escolta, Lluís, em sap greu el que va passar l'altre dia. Tu necessitaves la feina i jo no hauria d'haver... Deixa-ho córrer, d'acord? Jo ja no hi penso, no tinc ganes d'embarcar-me la vida. No cal que li donis voltes. Mira, no t'ho puc assegurar, però potser podria moure fils per trobar-te un lloc aquí. A la fonda? Sí. No és que ens obrin els diners en aquest moment, però abans de l'estiu ja es va parlar d'incorporar un nou cambrer. Gràcies, Marta, però... jo a la fonda no hi vull tornar. Hi tinc massa records, aquí. Mals records. I jo no. Si es tracta de mals records, potser no m'hi hauria ni d'acostar a la fonda. Però, Lluís, treballar aquí m'ha anat bé per posar a lloc tot el que em va passar i tancar el meu procés personal. Ja, és que... aviam, jo me n'alegro, d'acord? Però és que no sóc tan fort com tu. No podria tornar a treballar aquí. De totes maneres, gràcies per oferir-m'ho. Molt bé. Ui, si has dibuixat la lluna, que ja anirem amb cotxe. Jo fins a cert punt, però a qui s'escolten és a tu. Sí, perquè tu has preparat el terreny. La gràcia és que hi anem tots dos. Bé, doncs... Repassem l'agenda? Ei. Demà em miraré els correus, però vull que te'ls llegeixis abans. Segur que estan bé. Només m'hi has de donar el vistiplau. Ah, i dimarts a mig matí se'ns han ajuntat dues reunions. N'he de retardar una. A qui donem prioritat? Els del Consell Comarcal o els patrocinadors? Tu mateixa. Ho has de triar tu. El que tries tu em semblarà bé. Papa, no ho puc fer tot jo. Decideix alguna cosa. No, sí, sí, tens raó. És que avui estic molt cansat i el millor que podríem fer és deixar-ho aquí. No, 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 perquè jo avui tinc cangur i l'he d'aprofitar. Demà vull passar el dia amb l'Aleix, o sigui que enllestimo ara, va. Hòstia, papa, t'estic fent un favor, eh? El mínim que podries fer és adaptar-te als meus horaris, que no sóc la teva noia dels encàrrecs. No, sí, no, sí, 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 tens raó. Demà no t'emprenyaré. I ja parlarem la cosa, doncs, quan a tu et vagi bé. Però és que avui, no sé, estic com xafat i no em sento... Mira, jo també estic cansada, però hi ha coses que s'han de solucionar. I no em sembla just que aquí l'única que pringui sigui jo. Va, Cuca, no t'enfadis, eh? Jo respectaré els teus horaris, les teves necessitats, el que sigui. Però avui em sembla que millor que tots dos descansem una mica. Demà m'hi poso a primera hora. I quan ens tornem a veure, veuràs que he avançat molt. Vés a obrir, ja me'n vaig. És la meva filla. Hola, què tal? Soc l'Àgata. Hola. Ella és l'Ona. Sí, ara ja veig per què tenies tan poques ganes de treballar. Bé, jo me'n vaig. Truco, Cuca? Sí, ja. No sabia on anar ni amb qui parlar. Però és per la nena. Ha passat alguna cosa? Com? M'ha trucat l'Elga, la dona del meu pare. L'han operat i ha hagut una complicació. I s'ha mort. El meu pare s'ha mort. Em sap molt de greu. Em sap molt de greu, Cristina.
Havien quedat que quan vingués la nena aniríem a Salzburg i viatjaríem junts. I... Ho sento moltíssim. Ho sento molt. Però pensa que he tingut una bona vida. Que t'estimava molt. Almenys se n'ha anat tranquil. No ha patit gens, Cristina. És que no ho entenc. No ho entenc perquè jo no sabia que estava tan malament. No em va dir res quan va venir a Sant Climent. Tu ho sabies? Quan em va venir a veure, em va dir que el càncer estava molt avançat i que no se'n sortiria. Però em va demanar que no et digués res perquè tu ja estaves prou malament amb la separació. I per què li vas fer cas? Ell et volia protegir. Però no he pogut estar amb ell, Mercè. No he pogut dir-li adéu, no he pogut estar amb ell. No. Ja ho sé, ja ho sé, ja ho sé. Però t'has de quedar amb els bons records. Pensa en tots els moments feliços que heu compartit. Però és que això ja no passarà. Ja no passarà, ja no tornarà a passar. Ja no em queda res. No ho entenc, què he fet jo? Per què passi tot això? Què he fet? No és culpa teva, carinyo, no ho és. He d'anar a Salzburg al funeral. No, Cristina, tu no pots agafar un avió amb un embaràs tan avançat. Ja aniré en tren. Però és un viatge molt llarg, no pot ser, no pots fer-ho. Me n'he d'acomiadar. Ho entens? He de dir-li adéu. El meu pare era l'únic que tenia i ara estic sola, no tinc res. Estic sola. No, això no és veritat. Tens la teva nena. I a mi, em tens a mi. Jo t'ajudaré en tot el que tu necessitis. Si vols. Val més que renunciïs a aquesta feina, te'n busquis una altra que et convingui més. A prop de casa teva. A mi la idea d'engegar un nou projecte em feia molta il·lusió. Ja, però mira, potser en trobes una altra que comença i que busca personal, però més a prop del poble. No et precipitis, creu-me. Pren-t'ho amb calma fins que trobis una feina que et convingui més. Maribel. Mira'm, Charlie, que miris els ulls. Ja està, deixa, ja. M'hem arreglat una mica, ja està. Té taquicàrdia, nen. Ara mateix te'n vas al cap. No, ja em passa, no cal. I tant que cal. Bruno, acompanya'l. No puc deixar el servei, que avui és dur. Que te'n vagis al cap, t'he dit. I cagant llets. El restaurant on treballa la Mireia el tanca. Ah. Els amos n'obren una altra Girona, fan una mena de trasllat. A ella li han ofert feina allà. Ah. Però com comprendràs, no té sentit que se'n vagi a treballar tan lluny. I he pensat que aquí potser la podria tornar a casa.